I amb alegria que ve avui en Xavi Ballesteros perquè el Divina Joventut va guanyar el partit d'ahir al Morabanc Andorra. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit. Estic content. I avui t'ha passat davant en Ramon. Sí, estic content per ell, no només per la penya, que la penya, bueno, tard o d'hora havia guanyat, però tard o d'hora no havia d'arribar al camp. Doncs sí, ha arribat per fi la victòria. Per tant, estic molt content per Ramon i pel Badalona, per la gent de Badalona. Clar que sí, clar que sí. Va, doncs explica'ns, veiem imatges i ens vas explicant com va anar aquest partit. Arribava al Morabanc Andorra, ho dèiem la setmana passada, després de ser equip revelació, podríem dir. Després de 22 anys tornava a la Copa del Rei i, a més, venia de guanyar de 26 punts. I va començar amb aquest espectacle. Tuti, què feia presagiar? Doncs que podia ser un partit on la penya no pogués guanyar, tot i jugar a casa. Però va començar a carburar sobretot el conjunt verd i negre, sobretot amb una bona defensa. Aquí veiem algunes de les accions amb Shermadini, que és un malson. Es va carregar ràpidament de faltes, veiem aquí amb la contundència que es feia. Van provocar moltes pèrdues de pilota i en atac continuava el nostre amic Jerome Jordan fent molta feina i d'aquesta manera neutralitzant a Shermadini. A la segona part, la igualtat va ser la tònica predominant, bàsicament fins al final. I llavors, al final, aquí veiem David Jelenic, de les poques coses que va fer l'ex verd i negre, va començar l'espectacle. Amb Neno Dimitrijevic, en parlem d'aquí una estona, i sobretot d'Alberto Abalde, que també va estar a un nivell sensacional com en els últims partits. El conjunt verd i negre, que veiem aquí algunes de les accions, veurem la repetició, perquè l'assistència, Tuti, hops, d'esquena, sense mirar. És com si, per exemple, tu comences a treballar sense mirar. És molt difícil. Doncs hi ha jugadors que ho saben fer. Va liderar el seu equip i la penya al tram final va arribar amb un final ajustat on aquesta vegada sí, Tuti, podem dir que la penya va ser mentalment forta. Va aparèixer Luka Bogdanovic, que l'any passat jugava a l'Andorra per fer aquest triple i sentenciar. En va fer dos, el serbi, que d'aquesta manera encarrilava una victòria que dona molt oxigen de cara al tram final. Neno Dimitrijevic, protagonista, però sobretot l'alegria col·lectiva, perquè va ser un treball col·lectiu el que va donar la victòria. Sin embargo, me gustaría dar la enhorabuena al equipo porque ha ido creciendo durante el partido y cuando las cosas más difíciles estaban, pues más duros mentalmente han jugado. Y también felicitar a la afición porque cuando las cosas peor iban, pues nos han ayudado mucho a mantener el ritmo y estar en el partido. Creo que hemos tenido muy buena conexión los jugadores, el equipo con el público, ¿no? Jo només he intentat ajudar l'equip a guanyar. I la resta, gràcies a l'entrenador que m'ha donat aquesta confiança per jugar aquest partit i els meus companys a ajudar-me. Hemos jugado perfecto en defensa, con mucha intensidad y para que es más importante, en los últimos 5 minutos hemos subido esta intensidad en defensa, hemos reboteado muy bueno y hemos jugado con calma en ataque. Pienso que es muy importante porque muchas veces jugamos muy nervioso y perdemos balones y perdemos esta ventaja. Jugàvem els partits amb la mateixa tònica, de jugar molt bé i sense rematar al final i per sort avui ho hem fet, hem tingut molta paciència al final, hem fet una defensa increïble els últims minuts, han fet molt pocs punts a l'últim quart i ha sigut la clau per no patir en el resultat. Doncs vinga, Xavi, anem a repassar els resultats. Bilbao Bàsquet 81, Zaragoza 77, Estudiantes 81, Obradoiro 73, Manresa 63, Múrcia 73, Real Betis 76, Tenerife 82, Divina Joventut, ho dèiem, 74, Andorra 59, Baskonia 84, Barça 92, València Mestalla 86, Gran Canària 81, Unicaja Màlaga 89, Fuenlabrada 73 i el Real Madrid que descansa. La classificació queda així, Real Madrid amb 14 victòries i 3 derrotes, amb 14 victòries però amb 4 derrotes Tenerife, Barça amb 13 victòries i 4 derrotes, València Bàsquet amb 13 victòries i 5 derrotes, amb 12 victòries i 6 derrotes, Baskonia i Unicaja Màlaga, Andorra i Gran Canària amb 10 victòries i 8 derrotes, Bilbao Bàsquet i Fuenlabrada amb 8 victòries i 10 derrotes, amb 7 victòries i 11 derrotes, Estudiantes i Real Betis, Múrcia i Zaragoza amb 6 victòries i 12 derrotes, Divina Joventut amb 5 victòries i 13 derrotes, amb 4 victòries i 14 derrotes, Obradoiro i amb 3 victòries i 15 derrotes al Manresa. Neno, que em volies dir alguna cosa. València-Mestalla, que no hi ha hagut fusió amb el futbol. He dit València-Mestalla, no és el que passa? És que com que estem tan posats amb el Badalona, que m'ha anat, no passa res, no passa res. Val, doncs aquí queda aquest apunt del Xavi Ballesteros.
Deia, Neno Dimitrijevic, aquest jove de 18 anys, doncs que sorpresa, i no tan sorpresa que fos l'home clau d'aquest partit, perquè ja fa dies que anem parlant d'ell. Sí, anem parlant d'ell i vam començar a fer èmfasi en aprendre el seu nom. I fem bé perquè en parlarem molt. Parlàvem la setmana passada que podia ser ahir el seu últim partit amb la samarreta de la Penya, perquè fins ara havia jugat a l'Arenys, ho vam explicar, la Lliga EVA, és el vinculat de la Penya a la 5a categoria del bàsquet estatal. Ha estat tota la temporada en dinàmica del primer equip i va tenir minuts perquè Vasileus que se'n va anar i feia falta un recanvi mentre Terry Smith no s'adaptava. Terry Smith es carrega de faltes, pràcticament no juga i perquè es carrega de faltes. Llavors, Neno Dimitrijevic té la possibilitat de jugar. Ahir, espectacular, 18 anys, va demostrar que té molta jeta, que té molt caràcter, que és molt descarat i que té molt talent. Si tot això ho sumes, fa que faci 9 punts, 6 rebots, 5 assistències, 18 de valoració, el millor de tot el partit. Va revolucionar el maig amb accions com aquestes, amb molta consistència, com si fos un veterà, i per tant estem parlant d'un jugador que, Tuti, no sé què passarà, però tot apunta a que no tornarà a Arenys perquè s'haurà de quedar amb el primer equip. Veurem què passa. Anirà amunt. Sí, però el que passa és que hi ha dues bases, hi ha Sabat i hi ha Terry Smith, per tant, no poden jugar tots, veurem què passa, perquè el que és important és que quan ets jove, jugar. Ara vindrà la rumorologia de qui serà el que quedarà a la banqueta i pujarà l'altre, no? La Penya d'aquestes rumorologies no és això. La rumorologia de la Penya és sobreviurà al club i després se salvarà el primer equip. Doncs això, evidentment, ho viurem a Movistar Plus, perquè a Movistar Plus veiem l'espectacle de Dimitrijevic i de tot l'espectacle de la Penya, perquè a partir d'ara ja vam dir-ho que començava la remuntada, i la remuntada de la Penya ha començat amb aquesta segona volta. I la teva addicció, si és el bàsquet, tria Movistar Plus perquè no et quedis a la banqueta i gaudeix en exclusiva, Tuti, de tot el bàsquet. Recorda que el diumenge vinent, partit Iberostar-Tenerife, Divina Seguro Joventut, a 2:45, hora canària, a 12:30, hora d'aquí. Ara porta gratis tots els esports i la millor televisió i gaudeix de la promoció, degustació de tota la televisió sense compromís. Informa-te'n a les botigues de Movistar de Badalona. Anem a parlar, Xavi, de l'Andorra, perquè l'Andorra arribava sent el segon millor equip de la Lliga, amb punts, amb una mitjana de 85, i aquí en va fer 59. 59, estem parlant que pràcticament, Tuti, va baixar 30 punts. Això vol dir que va treballar molt bé el conjunt verd-negre. Veurem moltes recuperacions, moltes pèrdues per part de l'Andorra, i moltes vegades les pèrdues poden ser per dues coses. O perquè no ho has fet bé, o perquè ho ha fet molt bé el teu rival. En aquest cas va ser la Penya qui va estar amb un nivell d'intensitat molt fort. Aquí veiem pèrdues directes, amb ajudes, molt estudiat. Walker, que és un jugador nord-americà, va fer 0 punts, i David Genek va estar desencertat fora de lloc. També Shermadini, que és el seu gran referent, es va carregar de faltes i, tot i anotar punts, no va ser el que es preveia. Aquí veiem la bona defensa i la intensitat. Per tant, la clau, la defensa de la Penya. Sí, però Shermadini, que el van tenir controladíssim els homes del Divina Joventut. Stats, aquí tant vam criticar, perquè no jugava prou bé, sembla que ja està encarrilat, i Jordan van estar molt bé. Sí, de fet el continuen criticant, a Garret Estats, perquè tot i que s'ha posat en forma, encara està lluny del que ha de fer un jugador de 2'18". Però aquí veiem les dues faltes que fa Shermadini en 3 minuts, i això condiciona totalment el partit. Garret Estats, vol veure una acció bona d'ell? Doncs agafa aquesta pilota i amb la mà esquerra, que no és la seva mà bona, acaba anotant. Va estar molt bé. El problema ara mateix entre els dos jugadors interiors és que es carreguen de faltes molt ràpid. Jerome Jordan, eliminat per faltes. Garret Estats va acabar amb 4. Són jugadors que en fan moltes. Una miqueta la mateixa situació que passa amb els bases, i això haurà d'anar molt en compte, perquè el que és segur és que Jerome Jordan és un jugador determinant en aquest moment per la Penya. I el júnior Pol Molins, que va ser convocat per aquest partit degut a les lesions que anem arrossegant, però que al final no va jugar. No va jugar, però calma i tranquil·litat, és júnior, només té 18 anys. En parlàvem durant la setmana, vam veure l'entrenament i imatges de la seva aparició. Ha estat entrenant aquesta setmana i ha rebut el premi de Diogo Campo. A vegades jugar només un minutet està molt bé perquè dius he debutat, però el que s'ha de fer és això, debutar, com el Neno Dimitrijevic, i quedar-t'hi, que això és molt llarg i, evidentment, queda molt camí. Pol Molins, evidentment, el felicitem, està fent una bona feina amb el júnior i esperem que també sigui un d'aquests jugadors que en el tram final pugui entrar encara més en la dinàmica del primer equip. I anem al Prat, perquè el Prat jugava contra el Barça, un Barça que venia de 14 derrotes consecutives, però en el Prat va, i escolta'm, què passa? Són aquelles coses que passen, o sigui, 14 derrotes seguides i en el derbi, en aquest derbi entre els dos equips, un és el filial i l'altre és el vinculat
dels equips catalans, com és el Barça i la Penya, resulta que acaba perdent. Aquí veiem la jugada clau. N'hi ha dues. Una, aquesta, la de Stefan Peno. És un jugador que estava al primer equip, Tuti, quedaven només 9 segons i perdia el Barça de 2 punts. Peno fa això i la clava de 3. Posa un punt amunt al conjunt d'Alfred Julba, l'exentrenador de la Penya. Última acció. Rep la pilota Xavi Moix, exjugador del Barça, li fan falta. 2 tirs lliures. Saps quants en va fer? Quants? Cap. Per tant, tenia l'empat amb un tir lliure. Forçava la pròrroga amb els 2 tirs lliures. Guanyava el Prat Joventut, quedaven 2 segons. Tot i així, veurem que falla el segon tir lliure i que Nikolic agafa el rebot, llença a l'aire, amb mala sort no acaba entrant. Aquí veurem l'acció. Amb aquest tir lliure hauria forçat la pròrroga i si hagués anotat el bàsquet quan aquí agafa el rebot Nikolic, no. Per tant, derrota, posa al final 14 derrotes seguides del Barça. Doncs gràcies, Xavi. Ens veiem dilluns vinent. Ens veiem morenos, perquè anem a Tenerife. Vinga, va. Vinguen. Jo no gaire, però tu sí, tu sí. Ho esperem-ho. Anem al poliesportiu amb en Ferran Vinaixa ara.